La meva línia de recerca comprèn dues sublínies, la primera dedicada a l'estudi de les alteracions endocrinometabòliques dels nens que han nascut amb un baix pes per l'edat gestacional i la segona dedicada a l'estudi de la síndrome de l'ovari poliquístic, que és una entitat que es caracteritza perquè les noies adolescents sintetitzen més hormona masculina per part de l'ovari i també tenen trastorns menstruals i més pèl corporal. En relació amb aquesta línia de recerca ens han donat una beca de la Comissió Europea que permetrà l'estudi de noves estratègies terapèutiques per millorar o inclús prevenir el desenvolupament d'aquesta malaltia. La meva vocació per desenvolupar recerca en endocrinologia pediàtrica va començar, de fet, quan encara era estudiant de medicina de sisè. A les pràctiques que vaig haver de fer a pediatria, doncs vaig veure que realment el que m'agradava era fer endocrinopediàtrica i no endocrinologia d'adults, com havia fins aquell moment pensat. I de fet, doncs, a partir d'aquell moment vaig començar a preocupar-me a veure com ho podia desenvolupar. Soc la doctora Lourdes Ibáñez, soc científica i soc dona.